Mireu quines cuixes tinc aquí. Al pollastre podem fer moltes coses. Lo podem fer arrebossat, a la planxa, a la cassola, al forn. Però avui farem una amanida boníssima. Començarem donant-li personalitat al pollastre. El que farem serà fer-li una marinada, amb herbes aromàtiques, una miqueta d'all, oli, sal i un pelet d'anís. Mireu, tenim aquí unes herbes, podeu ficar una miqueta les que vulguéssiu. Jo ficaré orenga, que tinc aquí fresc. Romer, ja sabeu que a mi m'agrada molt el romer. Ficarem també marduix. Una miqueta de farigola, o com diem al meu poble, timó. Aquí és el moment una miqueta d'innovar, de pensar d'altres, d'agafar les herbes aromàtiques que s'agradin, fins i tot podríeu ficar pell de cítrics, podríeu ficar espècies, i així li donem aquesta personalitat al pollastre que a vegades li falta, no? A vegades, quan intentem menjar sa i volem menjar carns que no siguin molt greixoses, com pot ser la carn de pollastre o de gall d'indi, a vegades no sabem donar-li aquesta potència, aquest sabor que a vegades ens avorreix, no? Sempre el mateix. Llavors hem de buscar, hem d'ingeniar una miqueta per a donar-li sabor, per a donar-li vida. Què més? Ficarem un raget d'anís. Sal. Oli d'oliva. I un gra d'all que el ratllarem. I ara sí, aquí tenim la marinada. El que fem és anar ficant les cuixes dins. Sembla que sigui un recipient molt petit, però ens va bé perquè ha de quedar ben apretadet. Veieu? Així. I una tercera. Mireu, la passem i la fiquem cap a baix. Així. I ara sí. El que anem a fer és donar-li temps per a que tots aquests sabors s'impregnin bé al pollastre i tinguéssim aquesta cara amb aquesta personalitat diferent. No vol dir que sigui més tímid o menys tímid el pollastre, vol dir que tindrà un sabor característic. Llavors, això què necessitem? Temps. 12 horetes de nevera. Deixarem marinant 12 horetes tranquil·lament i després tindrem una cara espectacular. Bé, ja han passat aquestes 12 horetes i ara anem a ficar 1 litre d'aigua dins d'una olla de pressió per a coure les cuixes. Les cuixes que ja les tenim, engeguem el foc. Oh, quina oloreta fan. Mireu, les fiquem dins, al fred. Així, tot hi va, herbes i tot. Això ho taparem. Ho ficarem a un foc mig alt i ja quan faci psst, la deixarem 10 minuts al foc, després retirarem i 15 minuts de repòs.
com està això. Quina oloreta! Mare meua! Les cuixes ja les tenim cuites. Les retirem. Això és espectacular. Això ho reservem. I este caldet que han fet aquí no us penseu que el llançarem, Mireu. Això ho colem. I ho posem al foc. Necessitem que redueixi a 50 mil·lilitres. Res, o sigui que tinguéssim un concentrat de pollastre amb herbes aromàtiques, que això serà, veureu, espectacular, i utilitzarem per a regar la amanida. Fiquem foc alt i deixem que vagi reduint. Sabeu que quan reduïm el que estem fent és concentrant sabors, no? Estem perdent aigua, però concentrem sabors i també guanyem una miqueta en textura. Sí? Ja no serà tan líquid, serà una miqueta més cremós. Vinga. Aquí tinc unes pomes netes. Això, deixo un segonet aquí. Mireu, aquí tinc 2 pomes, Granny Smith, que són aquestes que són més àcides, de carn més ferma i que no s'oxiden pràcticament, que s'oxiden superpoc perquè al ser tan àcides. I per cert, ja ho hem dit alguna vegada, però sabeu d'on ve el nom Granny Smith? Granny és la manera carinyosa de dir àvia en anglès. I Smith és el cognom de la dona australiana que va fer el primer empelt de les Granny Smith. 2 cebes tendres i 2 branquetes d'api. Mireu, a l'api el que l'he fet ha sigut tallar la part de baix, tallem una miqueta i després estirem. I d'esta manera marxen tots aquests fils que després són una mica engorrosos a l'hora de menjar. Bé, el que farem serà ficar esta amanida, que al final el que porta una amanida són vegetals. En aquest cas farem servir estos 3. Ara tallarem els vegetals una mica a la manera que volguéssim, no? Però jo sempre me'n recordo de la Yolanda, una professora que tenia de cuina, que sempre ens deia que tot s'havia de tallar a mida mossegada. Que nosaltres no podíem tallar una tomaca així per la meitat i ficar-la per a ficar-li al client, perquè després el client agafa el client o el comensal, el que sigui, agafa la forquilla, punxa la tomaca i clar, és massa gran. Ella sempre ens deia, tot s'ha de tallar a mida mossegada. Llavors, nosaltres ho tallarem d'una manera que sigui fàcil de menjar. Simplement amb la forquilla poguéssim anar menjant l'amanida. Doncs això com ho farem? Tallarem aquesta part de baix, la tallarem a semicercles, a juliana, però d'aquesta manera, al revés. I aquesta part verda d'aquí la podem tallar així. Veieu? I així sembla que tinguéssim 2 textures diferents. Veieu, aquesta part verda de la ceba ens quedarà molt xula, és molt cruixent i el ser tan tendreta és superbona de menjar, Bé. Al l'api el que farem serà fer llesques, així. Això ho podeu fer també a les pastanagues, queda molt xulo. Vale. Ja ho tenim, veieu que xulo queda? L'api així. Queda finet, és molt agradable de menjar. I ens faltarà la poma. Mireu, la poma el que fem és tallar-la en 4. Li traiem el cor així una mica en el ganivet. I ara podem tallar-la o bé així, o podem fer mitges llunes. Bé, doncs ja ho tenim. Mireu, ara tot això ho fiquem dins el bol. Tot cap a dins.
ho remenem una miqueta. I aquí li farem una vinagreta, però per fer aquesta vinagreta necessitem el brou de pollastre ben reduït i encara li queda una miqueta. Mireu, està reduint. A veure. Ara el tenim reduït més o menys a la meitat. Hem d'esperar una miqueta més fins que mos quedi 50 mil·lílitres. Mireu, el brou ja el tinc reduït. I quan estava reduït l'he retirat del foc i he deixat que s'atemperés una miqueta, que no estés tan calent, perquè ara anem a fer una vinagreta i necessitem que estigui a temperatura ambient. Llavors, això ho passem en un bol. Mireu, quina concentració de sabor, de color. Heu vist com ha canviat el color, que ara està molt més fosc. Aquí ficarem oli d'oliva, vinagre, mostassa a l'antiga, una bona cullerada, i sal. Ara això ho podem remenar amb unes varetes manuals i també el que es pot fer és ficar-ho dins d'un pot d'estos de vidre, un pot amb tapa, i ho sacseu. I és una vinagreta que sempre la podem tindre guardada i podem anar sacsant-la. Això ho emulsionem molt bé i ho deixem un segon reservat. Anem a ficar-li una mica de fruits secs a la nostra amanida. Ficarem uns 100 grams de nous. Les podem trencar una miqueta, les fiquem directament a l'amanida, al bol on tenim els vegetals. Bé, això ho retirem un moment i anem a tallar el pollastre. El tinc aquí reservat, que ja està fred, que no està calent. Ja veureu que al final estem fent una amanida freda. I el que farem és tallar-ho a daus. Una coseta així, mida mossegada, el que dèiem abans. Bé, perquè veieu que sempre que fem una amanida amb pollastre no té per què ser sempre la típica amanida Cèsar. Bé, doncs ja ho tindríem. I ara tot això ho reservem i anem a emplatar. Mireu, la vinagreta que havíem fet la tornem a emulsionar. I assaonem la nostra amanida. M'ajuda unes pinces, una cullera, una forquilla. Integrem tot bé. Ara ja. El pollastre. Este és un plat fresc, super sabrós, perquè li hem ficat un munt de sabor. Penseu que aquí hi ha una reducció del brou, del pollastre, que ens donarà un sabor als vegetals espectacular. Acabem amb unes herbetes aromàtiques. Marduix, la floreta del romer, l'orenga. Ja sabeu que podeu ficar les que vulguéssiu, eh? I una miqueta de farigola, que són les herbes que hem ficat abans a la marinada.
Però aquí inventeu, inventeu, feu i desfeu com s'agradi. I ara ja sí que ho vaig a tastar. A veure, mirar de pollastre. Meleta de romer.